Y 1, 2, 3, 4, brin. I el fum, enrere, i 1, 2, 3, 4, brin. I el fum, i ara bàsic, bàsic, creu per davant. Rock, step, mitja creuer, bàsic, creu per davant. Rock, step, i stop, patada, patada, baixem. Taló, dos a la dreta, esquerra, dreta, amunt. Cadenes davant, darrere, davant, darrere, i el bàsic, bàsic, 2, 3, i el fum, pas, fum, pas. Puntes, talons, volta militar i tornaríem a començar. I abans de començar marquem dos colors, talo dret, talo esquerra i comença el bar. I després tenim dos restats, que us ensenyaré, que es torna pel bàsic, que és el teu fum i comencem a anar. Sí, no? Molts més. Vinga, som-hi. Place burn to ground.